Aquesta és la biblioteca on visc des de fa molts anys, la Biblioteca Joan Miró. És dins d'un parc molt bonic, ple de palmeres, que el puc veure des de l'interior de la sala. I aquest sóc jo, el carro de la biblioteca. Cada dia em deixen un munt de llibres a sobre. M'agrada veure la satisfacció dels joves quan tornen un llibre que els ha agradat. Ajudo els bibliotecaris a transportar els llibres d'una sala a l'altra. I a moure'ls dins de la sala fins que els llibres tornen als seus prestatges. Per això sé quins llibres són els que més agraden als adolescents i també conec les novetats que compren els bibliotecaris. Us explicaré quines són les millors novel·les juvenils que s'han adquirit aquest any 2019. El primer títol és Lo bueno del amor no correspondido, de Becky Albertalli, on coneixem la Molly, que ha patit 26 crashes i està a punt de tenir el 27. Una bonica història d'amor i d'amistat. L'altre títol és I si fuéramos nosotros, de Becky Albertalli i Adam Silvera. El destí és el punt d'origen de la història. El Ben i l'Arthur es coneixeran accidentalment a l'oficina central de correus de Nova York, però a causa d'una flash mob no es podran donar els seus números de mòbil. Podran l'Arthur i el Ben tornar-se a trobar i enamorar-se? La voz de Monet, de Victoria Álvarez, és una novel·la històrica juvenil situada en dues èpoques diferents. El 1346 abans de Crist, a l'Egipte dels faraons, i a l'Egipte de 1799 després de Crist, durant la invasió francesa de Napoleó. Veurem que els fets del passat tindran conseqüències al present. El incienso de los espíritus, també de Victoria Álvarez, conclou la trilogia d'Helena Lennox, ambientada al Japó de 1924. La protagonista té l'encàrrec d'ajudar al Museu Nacional Britànic per aconseguir uns quimonos especials. I trobem un bon tancament de la història de la jove arqueòloga. La missió de les Rocs de Laura Gallego és un altre tancament de trilogia, de la col·lecció de Guardians de la Ciutadella, i trobem la resolució de l'Axlin i del Shane. Podran eliminar els monstres? Podran estar junts? El refugiado d'Alan Gratz hi trobem un tema d'actualitat, però en 3 històries i en èpoques diferents. El Joseph, un noi jueu que fuig de l'Alemanya nazi al 1938. La Isabel, una noia cubana que fuig als Estats Units en una barca al 1994. I el Mahmoud, un noi sirià que fuig de la guerra cap a Europa el 2015. Aquesta lectura compromesa us farà pensar. A Catwoman, Soul Stealer, de Sarah J. Maas, viureu l'adolescència de la Selina Kyle, la Catwoman, que ha après tot el que sap de la Lliga dels Assassins i torna a Gotham City per robar els rics. Haurà de fer aliances criminals en un moment en què Batman és fora de la ciutat. No deixem el tema dels superherois. A Archienemigos de Marisa Meyer, segona part de Renegados, continua la batalla entre renegats i anarquistes a Gotham City. Podran vèncer els renegats? Els anarquistes podran venjar-se'n? Podran la Nova i l'Adrian desenvolupar plenament els poders? El darrer tancament de trilogia per destacar és Camins d'hivern de Raymond Portell, l'últim títol de la col·lecció La llum d'Artús, amb què viurem el final de la història de la Ruth. Cal recordar que el segon volum d'aquesta trilogia, Camins d'aigua, ha estat premiat amb el Premi Llibreter i el Premi Nacional de Literatura Juvenil.
Per acabar, Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers, de Benjamin Alire Sainz, una història inventada a mitjans de la dècada dels 80, on dos joves de 15 anys establiran una bonica amistat que podria desembocar en una història d'amor. Espero que us hagin agradat les lectures.